Hem passat de llegir un llibre així a passar les seves pàgines a la pantalla d'un telèfon mòbil. I el següent pas d'aquesta revolució es cuina en un petit despatx del Parc Vit de Palma. Hola, benvinguts a Subbook, el portal d'escriptura col·laborativa a la xarxa. Passeu i us ho mostrem. Ells són els creadors de Subbook, una espècie de xarxa social a l'estil de Facebook, on els usuaris escriuen, reescriuen, comenten i donen forma a llibres online. És la primera xarxa d'aquestes característiques que es crea. Tu proposes li poses una portada i proposes la teva idea. Dius, pues ja he pensat que vull escriure una història sobre aquests personatges en aquestes localitzacions. I a partir d'aquí, tu pots dir si és individual, en grup privat, o si obert a tota la comunitat. I aleshores la resta de membres veuen que tu has creat aquest llibre i van afegint capítols un darrere l'altre. De tal manera que quan tu arribes a un capítol, pots continuar o pots dir, no, ja vull fer una altra versió, que en lloc de passar això, passi això altre, i se creen diversos camins. Tu, si hi ha un llibre de 100 capítols i vols, i el llibre no està tancat, i vols afegir un capítol més, pues, seràs un autor més que s'afegirà. Fins que l'administrador del llibre, que és el que el comença, no diu aquest llibre s'ha acabat, allà pot escriure tots els autors que vulguin. Una xarxa nascuda a Mallorca que vol fer dels llibres oberts online un fenomen global. Des d'ara no hi ha excusa. Ja ho sabeu, tothom es pot convertir en escriptor.